La primera activitat del dijous gira entorn als impactes de la mineria, en concret el cas de l'extracció de liti a l'Argentina, i després entorn a l'extracció de cobalt a la República Democràtica del Congo. Parlarem també sobre les condicions de treball a les fàbriques a la Xina. Seguim sent testimonis, no?, d'unes condicions laborals molt dolentes que més ara s'estan exportant a d'altres països. En un punt incloure una cosa molt important entorn a la justícia digital. També estem sent, potser la paraula no és víctimes, però potser sí que ho és, de tot un sistema format per uns algoritmes que tenen uns biaixos, no?, i unes bretxes que estan excloent a moltes persones. No? El dia 2 de març l'activitat central girarà entorn a l'ús de pantalles. Per una banda s'està potenciant, no?, la digitalització, tot ho hem de fer a través d'un telèfon, d'un ordinador o d'una tablet, però alhora cada cop tenim més problemes de salut mental, d'addicció als telèfons. Aquest any, com a innovació o com a cosa nova, hem fet una col·laboració amb Som Connexió per poder col·laborar amb el podcast Carne Cruda. I en aquest programa tractarem diversos temes. D'una banda, com des de la Unió Europea s'està intentant facilitar l'extracció de matèries primeres a d'altres països. Parlarem també del problema dels residus electrònics. També es convidaran altres persones que parlaran sobre art i tecnologia. Perquè al final l'objectiu del Mobile Social Congress és crear una massa crítica. Llavors anem. Quasi 100.000, diguem-ne, representants de companyies, institucions públiques, brokers, que pertanyen al cim de la piràmide de l'electrònica, en aquesta mena d'analogia de l'electrònica que és el World Mobile, i que deixen imatges com empreses que paguen els coberts a 6.000 euros a restaurants com el Botafumeiro, sí, a Gràcia, que això és l'equivalent a 2 anys i escaig de sous d'una persona que treballa 72 hores setmanals a Filipines, no? El Social Mobile Congress, ja des de fa molts anys, impulsat pel CETEM, que ocupa estratègicament aquest crit d'atenció a la cara B de l'electrònica.